Val. Avui farem una recepta de Nadal que no és pas meva, és d'una noia que es diu Payal, que viu a Bangalore, a la Índia, i aquesta és la seva compte d'Instagram. El seu compte d'Instagram és Kobo Fermentary. Val? Llavors ella l'any passat va fer aquesta recepta, la va proposar per xarxes i jo la vaig seguir i com que em va agradar tant, doncs us la comparteixo perquè també la pugueu fer. La modificarem una miqueta perquè cadascú, el bo que té aquesta recepta és que cadascú se la pot fer doncs, segons el lloc on visqui, amb les coses que tingui més a mà, però l'essència serà la mateixa. Llavors, aquesta noia es diu Payal i fa 20 anys que fa fermentació. Per mi ella és una mestra i he après moltes coses d'ella, o sigui que us recomano que si no heu visitat el seu compte, doncs que ho visiteu perquè té coses molt interessants. Aquesta és l'essència de Nadal que jo vaig fer l'any passat. Encara me'n queda perquè vaig fer diversos pots i aprofitarem una miqueta d'aquesta per començar la nova. No és necessari. És que és una passada l'olor que fa. Veus? Bueno, ara us ho explicaré tot com va. Porto un any i encara es conserva superbé, o sigui que perquè veieu que això dura molt. A més és un bon regal per festa si el voleu fer a la família, un potet d'això, que després us explicaré com es prepara després de la fermentació, perquè això no es menja així tal qual, sinó que això serveix per a altres elaboracions. Val? A veure, molt bé. Mira, necessitarem una taronja, d'aquestes que tingui la pell ben adherida, no d'aquestes que de seguida se'ls hi perd la pell. Val? Necessitarem pomes. Les pomes també són típiques d'aquesta època, llavors jo ne faré servir dues perquè són petitones. Afegiré també unes mandarines perquè taronges només en tenia una, en canvi mandarines en tenia més, doncs posaré dues mandarines, però si voleu posar tot taronja, tot taronja. Això és una llima del Maresme, o sigui que posaré una llima perquè és petitona. Si no teniu llima podeu posar mitja llimona, que també serveix. Tot serà amb pell de la qual ja he rentat les peces. I farem un tros de gingebre, no sé, tallarem un bocí i l'utilitzarem amb pell també, l'he rentat bé i ara ho posarem. Llavors, anem primer a veure què ens pesarà tota la fruita que hi posarem, perquè en funció del pes de la fruita hi haurem d'afegir el sucre. Llavors, del gingebre hi posaré un tros així. Llavors agafo la bàscula. Val, 666, no ha de ser bueno, el més ajustat que pugueu. 666 és el pes de la fruita que jo hi posaré. Llavors el que hi poseu vosaltres, en funció de la quantitat que feu, si feu més o fem menys, doncs canviarem el percentatge de sucre. Llavors el que es tracta és d'anar trossejant, no sé si ho veureu bé, anirem trossejant tota la fruita. Farem trossets petits. Més o menys així. I ho anem posant aquí al bol. Aquesta fruita, després de la fermentació, també la podem aprofitar doncs, per pastissos, si volem posar-ho en pastissos o en pans de pessic, o fer galetes. O amb les elaboracions que us diré després quan ho en tinguem fet, perquè així tingueu en compte. Això no sé si heu anat alguna vegada
a mercats de Nadal d'Europa, sobretot a Alemanya o França, o també a... Mira, això ho farem així. El cor també li posarem, no se li ha de treure el cor a la poma. La poma, això, ho posarem així tal qual. I els trossets de poma els feien més petits. Això que us deia. No sé si heu anat a mercats d'aquests de Nadal d'Europa, però és molt típic, i ara aquí també se'n comença a veure bastant, és el vi calent. El vi calent és un vi que es fa coent-hi unes espècies i unes fruites que el fan molt aromàtic i que ens ajuda a escalfar-nos en aquests mesos tan freds. Sobretot és molt típic això en els mercats de Nadal. Llavors, amb aquest ferment podem fer aquesta recepta de vi calent. Si no sou de vi perquè no beveu alcohol, també ho podeu fer amb suc de poma, aquest vi calent, amb suc de poma, o en kombucha. O sigui, en altres alternatives, si no us agrada el vi. Això ho posem així. Seguim fent petits els trossos. I l'aroma que desprèn aquesta recepta és que és tan bona i tan, no sé, dona molta calidesa. És molt reconfortant. Llavors ara ja la tindrem, si l'haguéssim fet la setmana passada, si no m'haguéssiu posat amb la fonia que tenia, doncs anàvem millor, però bueno, encara ens dona temps a gaudir-ne per les festes de Nadal, perquè és el que trigarà més o menys en fermentar. La mandarina farem igual, la tallarem també a trossos, si fos taronja, doncs la taronja. Fixeu-vos que jo només he pres el que és el pes de la fruita. Després hi afegirem espècies, però les espècies no les compto en el pes, perquè tampoc no pesen tant com per tenir-ho en compte. I després li donarem un toc català a la recepta. Ja veureu per què us ho dic. Ja només l'oloreta que està fent tota la fruita tallada, ja només per això és qüestió de fer-la. Això ho tallem més gros. Agafa la tos. Vale. Molt bé, doncs ja està. Esbanem una miqueta això. Vale. Ara hi afegirem un 75% de sucre, de la quantitat de pes de fruita amb sucre. Vale. Pedra calculadora aquesta. Vale.
500, més o menys, 499. Vale, doncs jo poso sucre integral. Vale, 500. Encara que veieu que és molt sucre, realment després el que farem servir serà molt poca quantitat, o sigui que no serà menjar-ho a cullerades, o sigui, no patiu per la quantitat de sucre. Vale, ara ja hauríem de posar-hi un iniciador, o pot ser kombucha, o pot ser kefir d'aigua, o pot ser xerigot de iogurt, 60 mil·lilitres per la quantitat aquesta que més o menys tinc jo. Una tassa, un quart de tassa, i afegim aquí. Després també li afegirem, us en recordeu els nabius que vam fer fermentats? Si no els heu fet, hi ha la recepta amb una de les lliçons que vam fer de cuinar amb microbis, i posarem una cullerada de nabius. Val? Llavors ara hi posarem les espècies per aromatitzar tot això. Llavors, jo aquí tinc canyella, nou moscada, anís estrellat, li posarem un anís estrellat, li posarem clau d'olor, uns quants claus, pocs perquè ara hi afegiré una barreja que ja em porta també, però si no teniu aquesta barreja o la teniu d'una altra manera, doncs hi poseu el que tingueu. Una mica de llavors de coriandre, també. Hi posarem una mica de cardamom, un parell de cardamoms. I jo, com que tinc aquesta, no sé si ho veureu perquè ho veureu al revés, tinc aquesta barreja d'espècies de tarta de poma, i això té canyella, pebre de Jamaica, nou moscada i clau. Llavors li posaré una culleradeta d'això, per això no li poso de l'altre. Una culleradeta. Quina floreta. Val, i el toque final. Això és ratafia d'aquest any que vam fer, i posarem una cullerada. Això és una cosa ja més nostra, li donarà l'aroma de les herbes d'aquí que tenim a prop, amb les quals vam fer la ratafia, i és una miqueta de portar, no sé, la nostra zona, el nostre terroir, que li diuen, en aquesta recepta. Llavors ara el que es tracta és de barrejar-ho tot bé. Ja no sé si tinc una cullera. Això anirà millor. Ho barregem així bé i ho posarem en un pot. Aprofitant que tinc aquesta miqueta de... Això és opcional, això és perquè ja ho tinc jo i ho faré servir. Agafaré una miqueta d'aquesta de l'any passat, que també li donarà. Però això ja us dic, no fa falta. Jo perquè ho tinc. Si vosaltres us queda, si la feu i us queda per l'any que ve, doncs podeu fer-ho també, aprofitant per afegir-hi una miqueta. Ara això, a mesura que passin els dies, s'anirà fent líquid, s'anirà fent un xarop, com aquí, que ha anat quedant més líquid. I començarà a fer bombolles, és normal, és la fermentació. De fet ja comença a fer líquid. Uah, quina oloreta. I ho posarem en pots, en aquest pot que tinc jo aquí. El pot el poseu en funció de la quantitat
que heu fet, perquè si teniu intenció de que això ho podeu regalar amb algú, doncs feu més quantitat. La recepta d'en si no té cap tipus de complicació, només tallar la fruita, afegir els ingredients i ja està. I jo he posat aquestes fruites perquè és el que tinc jo, ara mateix el que teníem de temporada. Depenent de la zona on estigueu, doncs, també podeu posar-li pera. Però més les més característiques de Nadal seria això, la taronja i la poma, sobretot la poma vermella, que és la que fa més de temporada d'ara. Ara acabem d'abocar. Una miqueta. I tanquem. A mi m'agrada remenar-ho així una miqueta cada dia, perquè es vagin, o sigui, les fruites que s'han quedat fora del líquid, doncs que es vagin impregnant. Això, si ho feu, així cada dia una mica de remeneo, i la setmana que ve llavors ja mirarem com està. Llavors, com ho fem servir això? Doncs això com us he dit jo, no? De que podem fer el vi calent, tant vi com beguda sense alcohol, calenta, Llavors ficarem el pot amb el líquid, sigui una ampolla de vi o un litre de... Bueno, fem quantitat, o amb una tassa mateix també ja es pot començar a fer. Per cada tassa ja afegirem una cullerada d'aquest líquid i això li donarà molt de gust. Si ho fem amb un pot, a part del líquid, hi afegirem també la fruita. I quan comenci a bullir, que comencen les bombolletes, apaguem el foc i ho deixem reposar i llavors ens ho bevem. També una cullerada per cada 200 mil·lilitres de líquid. Una cullerada i la fruita que li voleu posar perquè aromatitzi i ho aneu gastant. Que voleu afegir la fruita amb un pa de passi? Doncs l'afegiu i us donarà també un altre gust diferent, molt especiat i molt bo, molt de Nadal. I ja està. Ui, us he connectat molt allí. A veure si hi ha alguna pregunta. Hola a tothom, els que heu vingut una miqueta més tard. Doncs ja està, només és... Bàsicament la recepta ja està feta. Ara només és esperar i per Nadal és quan estarà més bé. Però bueno, ja la setmana que ve començarem a veure canvis en aquesta barreja. I després, aprofitant ja que esteu aquí, mirarem això que vam fer, que era el cabàs de remolatxa, que fa 2 setmanes ja que el tenim aquí fermentant. Jo el remeno cada dia un parell de vegades i encara està fermentant, la prova està en què, veus? Quan vaig remenant. Les bombolletes que feu, encara deixarem una setmaneta més i ja la setmana que ve veurem com està l'essència de Nadal i el cabàs, i llavors el colarem i ja el posarem en una ampolla per anar-ho ja bevent i anar desintoxicant el nostre cos, el fetge, la sang i tot. I ja està. Espero que us hagi agradat. Sí, sí, verdad. Sole, es verdad, cómo está dando la vuelta. La Sole és una noia de Mèxic. O sigui que sí, ella també l'ha fet ara, aquesta recepta.
i és que ens estem enganxant totes a fer-la i és que és molt xula. Ella la fa amb tamarindo i amb altres coses que té ella més a prop i nosaltres pues, ho fem amb el que tenim aquí i llavors pues, això. L'important és compartir-ho i que ens aneu afegint cada vegada més a fer aquesta recepta, que la veritat és que està boníssim. Bé. Vale, pues res, només volia compartir aquesta recepta tan xula amb vosaltres. Si la feu, etiqueteu amb el hashtag Essence of Christmas i així també li arriba a la Payal i sabrà que l'heu feta i li farà molta il·lusió. Val? Jo també l'etiquetaré perquè vegi que hem posat una miqueta la nostra essència de Nadal dintre d'aquest pot, amb les coses que tenim al nostre abast, i l'hem fet una miqueta amb la ratafia, li hem donat el nostre toc també català. Si no teniu ratafia o no us agrada la ratafia, no passa res. També podeu posar-hi pues, qualsevol altra cosa que us veieu, que us identifica o que us agrada o que li vulgueu afegir. Val? I ja està. Pues res. Si teniu alguna pregunta més o ja ho deixem aquí. La veritat és que no. Ja només queda esperar que els bacteris i els llevats facin la seva feina, tant aquí com aquí. Val? I llavors la setmana que ve ja parlarem i ja serà, segurament serà la darrera connexió en directe, perquè ja entrarem en festes de Nadal i llavors ja deixarem com en vacances fins després de Reis el que és els directes que fem cada dijous. Val? Així que animeu-vos a fer aquesta, etiqueteu a la Cubo amb el seu hashtag i res, animeu-vos, que us encantarà i ara és un bon moment. A més és per regalar amb un potet, queda boníssim i és una cosa diferent que segur que a casa no esteu acostumats a fer i us animo a fer-ho. Val? Molt bé. Home, si ho feu abans, o sigui, l'ideal és fer-ho, si ho heu de fer, és fer-ho ara, perquè tinguis en compte que almenys són 2 setmanes de fermentació i perquè ens doni temps de tenir-ho per Nadal, doncs s'ha de fer ja. No, és que això, el tema de la fermentació és que ens hem d'avançar en el temps i ja estar preparats, que a vegades ens agafa el toro i dius, ai, no m'ha donat temps i ja se m'ha passat. Com alguna recepta aquest any ja se m'ha passat a mi també. O sigui que feu, si no avui demà, si és que a més aquestes coses segur que les teniu per casa i no van a comprar tampoc massa coses diferents. Així que res, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies si ho esteu veient també en diferit i res, us espero la setmana que ve i em dieu a veure què us ha semblat. Val? Una abraçada molt gran i que passeu molts bons dies de festes ara d'aquest pont, si és que en teniu, i ja està. Val? Fins dijous que ve. Petonet, adeu, moltes gràcies.